s'ha previst el que se va dir des d'un primer dia per part de la gerent de la Llum de les Imatges, i és que passat el carnaval començaria a desallar-se per part de l'església els bancs i altres elements de l'arciprestal de Vinaròs. I és que avui, de bon matí, la brigada municipal hi ha començat a treure els bancs a la plaça parroquial, fet que està ja comentat de bon matí pels veïns de Vinaròs. I és que el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana ja va publicar l'anunci de licitació de la restauració de l'església ciprestal de Vinaròs per part de la Fundació La Llum de les Imatges. El pressupost base de licitació és de 872.727 en 27 euros més IVA. Així mateix, la mateixa fundació ha tret a licitació la contractació de les obres de restauració de l'església parroquial de Sant Bertomeu de Benicarló. El pressupost base de licitació és de 778.944 euros. Per tant, a l'església arxiprestal de Vinaròs, en les imatges que hem enregistrat este matí TV1, hem vist que ha començat a treure's els bancs de l'interior de la mateixa, i en la roda de premsa matinal, Lluís Gandia també n'ha parlat de l'actuació de la llum de les imatges de l'arxiprestal de Vinaròs. Va vindre eh, la gerent, l'altre dia que va estar la gerent de Carmen Quintero, eh, de la llum de les imatges eh, se va, va ser precisament per a coordinar estos, estos treballs. La setmana passada va sortir a, a licitació el que era la llum de les imatges, eh, les obres de, de l'arxiprestal de, de Vinaròs i el que tenia que fer per part de l'Ajuntament era pues, una miqueta pues, tot el buidatge de, de l'església arxiprestal. En la, això portarà aproximadament unes dues setmanes, perquè a part dels de, pues, els bancs, que avui és una cosa que ha començat i és molt visible, pues, després eh, n'hi haurà que despenjar totes les làmpares, pues, eh, tots els sants, totes les mares de Déus que n'hi ha pels altars, també n'hi haurà que llevar-les. Això ho farà la brigada, que després es traslladarà pues, al, al magatzem municipal, i bé, pues, eh, l'únic que seguint el, el planning que se va muntar, per part de la brigada es va demanar pues, que passat carnaval, perquè era pues, quan baixava la faena, o perquè aquests dies estaven més eh, encaminats a fer la faena del carnaval, ara ja ha passat carnaval i tal com vam dir el dia 12 han començat ja el desalojo de, de la Cibre avui des de...